aquí a la Cellera es fa un festival de música electrònica que es diu el FADE. El FADE, sí. Què et sembla tot això de la tecnologia? Home, la tecnologia avui en dia és fonamental, perquè, mira, entre tu i jo ara podríem estar parlant 100 anys enrere i ningú ens veuria. En canvi, tenim una tecnologia que és aquesta càmera perfecta que tenim aquí, amb un micròfon, tots estem microfonats. Gràcies a aquesta tecnologia, doncs, podem agafar idees, missatges i transmetre'ls a molta gent de la població que els hi pot interessar el missatge. Avui en dia la tecnologia, ho sabeu vosaltres, ho portem a la butxaca, un petit ordinador que és un telèfon mòbil, no?, que el portes aquí magadet. La tecnologia ha millorat les nostres condicions de vida i és un avanç per la societat. Utilitzo la tecnologia cada dia per parlar amb els meus amics. Va molt bé la tecnologia perquè pots xatejar amb la gent, pots parlar per WhatsApp i comunicar-te. Per exemple, si una persona està a Anglès, l'altra persona està a França, pots comunicar. Això és impensable fa 10-15 anys. I fa 100 anys, vaja, ni s'imaginaven que hi havia ni la tele ni l'electricitat, pràcticament, no? Vull dir, la tecnologia és el que permet, sobretot, comunicar al moment les coses que passen. Amb aquesta tecnologia, per exemple, els homes del temps, podem fer molt millor la nostra feina, informar de les tempestes, les pluges, calcular els mapes del temps, cap on van els sistemes frontals, els anticiclons, i amb això nosaltres vivim de la tecnologia i gràcies a la tecnologia la gent ens pot veure. Per tant, què t'haig d'explicar? La tecnologia és el futur. Hem de fer compatible la tradició dels pobles que teniu aquí, la Cellera de Ter, per exemple, tota la cultura que us poden passar els vostres pares, els vostres avis, ho hem de fer compatible i combinar-ho amb la ciència, la tecnologia del futur. Aquesta setmana ja sabeu que TV3, amb el programa Divendres, cada setmana tenen un poble per fer el programa. I aquesta vegada us ha tocat aquí a la Cellera de Ter, que veieu aquí el fantàstic campanar que teniu, amb tota la gent que estan a punt de començar el programa, una mica de silenci perquè està a punt de començar el programa. Som-hi! Mira, passa per allà. Tots no podem pas passar, no? Sembla que només en podria... No, espera que no... Espera un moment, que... Bueno, esto es una unidad móvil. Sí. Esto es una especie de control de lo que sería el plató. En este caso el plató es la calle, es lo que se está grabando fuera. Esta unidad está formada, tiene 6 cámaras que se controlan desde estos 6 aparatos de por aquí. Después estaría el control de lo que son las conexiones de la unidad móvil que se hace a través de un ordenador, que estaría en la parte central. Está la parte de grabación, que sería un disco duro, un aparato de disco duro que se remota por aquí. Después está la parte de realización, que la parte de realización es la que es el punto de salida de la unidad móvil hacia la tele. Es decir, nosotros ahora en este momento la señal que proporciona la unidad móvil es esta cámara de aquí, que son las cámaras que están allí preparadas, pero en cambio en la tele estamos viendo que todavía no estamos ahí. ¿Vale? Cuando nosotros estamos en directo, lo que sale por aquí, por nuestro programa, es lo que sale por vuestras casas. És difícil de fer anar tot això. Como todo, el primer día sí, cuando ya lo has hecho 30 años, pues ya la cosa cambia bastante. Vale. Veig, Fidel, em sents? Hi ha el Fidel a la càmera, ens posem a lloc, Pere, per favor. Emili va fer un recorregut de prova. Tu el sents amb ell? A veure, puc seguir això? Em senten les càmeres? Bueno, podem provar-ho sense que em senti, a veure què passa. 3 minuts. Cap a la teva dreta i més enrere. Doncs, més creatives, no? Claríssim. Si el xuncar és el Vale, silenci. I l'altre igual, ara no va nada. Anem cap a la Preparats, Cellera de que Ter. venen. Avui tenim la doctora Fou, la Carme Ruscalleda. Estem en asimètrica. Doncs mira, tenim moltes ganes de ser un país interessant i tenim ganes d'explicar-ho perquè tot plegat no es perdi. Anem a publicitat i Preparats. ara mateix. Aplaudiment. Aplaudiment, aplaudiment. Quan vulgueu. I aquest programa a vegades el miro una mica, els pobles diferents, vull dir que sí. Coneix els robots de cuina? Sí, fa uns 20 anys, a la plaça Catalunya hi havia una exposició, hi havia un robot que servia un cafè, amb una tassa. Jo penso que, no sé, és un avenç, però en un moment que hi ha tant atur,
encara si posem rebots n'hi haurà més. I per altra part, és una cosa molt freda. Jo penso que el contacte amb les persones al tu a tu és molt important. I a vostè li agrada que Black Friday participin aquí a casa vostra, allà baix del Oh, i tant que sí, aquest matí amb aquell noi japonès aquí hem estat 3 o 4 hores parlant, m'ha explicat tota la seva vida. Tota la seva vida. Un japonès tot el matí allà amb aquelles orelles filmant el so. I m'ha dit de què és llicenciat, diu, enginyer del so. On va estudiar a Anglaterra 5 anys. I en 4 anys aquí a Catalunya, està casada amb una noia de Sant Gregori, catalana, més si sé la seva vida. Oh, sí, perquè el so, ell està gravant sons, agafa una capsa de... qualsevol capsa fa soroll, una ampolla d'aigua, anava fent coses, s'ha tirat per terra i també ell feia soroll. I tenien alguna d'especial aquest soroll? Jo suposo que és perquè aquests orientals són molt delicats, són molt diferents de nosaltres, no? I Déu volia que ens fixéssim amb els sons, diferents sons que hi ha a la naturalesa. I jo dic, escolti, l'aigua i els ocells. Què em pensa que aquí a la tele puguis veure el que estan fent a baix a la placeta? Home, és que és extraordinari això, escolta, jo faig així i faig així. Allò em va més bé. Posa cap allà aquell ocellet, posa cap allà. Mira cap allà. Això, sí. Mira quanta gent, cada vegada hi ha més gent, eh? Escolta, això de sortir per la televisió és... Podem sortir més? Pots acostar fins a un lado de la càmera. Quando quan surt... Que si tenim imatge de... Expliquem doncs les mestresses. Qui te l'ha explicat? Molt bé. Al·lucinant i amb un arbre folrat que, escolta, m'estic meravellat. Jo estàs molt meravellat. De fet, ja vam parlar ahir d'aquest arbre. Ara el que interessa per això és parlar de tota aquesta gent, sobretot, i del festival que comença. David, com estàs? Bé. Tu ets un dels responsables d'aquesta orquestra que ens acompanyarà aquesta tarda, però també una de les persones que saps sobre aquest festival, que ja comença avui i que s'acabarà el 5 de juliol, que és dissabte que ve. Abans d'anar a publicitat, suposo que hi ha algun espectador que ha quedat una miqueta al·lucinat, perquè, esclar, dèiem, aquest festival és un festival d'art digital i electrònica. I m'afegia Xavier Solà, què passarà? Que connectes amb les campanes. Com és això? Electrònica i campanar. Sí. La idea és un festival on es lligui el que és la vida en un poble i sobretot les relacions entre persones amb l'art digital i la música electrònica, que és una eina com una altra per ajuntar persones. Per mi, la tecnologia és una cosa que ens facilita molt la vida. Jo crec que és una cosa molt necessària. La tecnologia serveix per fer la vida de les persones més fàcil. La tecnologia per mi és molt important, ja que ha fet molts avenços tant a la ciència com a la medicina i altres camps. Ahora mismo estamos en la Sierra de Ter, en Can-Clos. Es una casa muy antigua del siglo XV. Pertenece a una familia muy interesante, muy importante del pueblo. Y nosotros aquí desde hace un año intentamos arreglarla un poquito para finalmente en futuro tener un centro de creación cultural. Por lo tanto, pues serán unos espacios que de momento solamente pues, está el espacio de fuera, preparado para poder hacer algunas actividades, pero pronto espero que tengamos una sala de exposiciones, talleres de pintura y quizás pues, otro tipo de talleres que podríamos hacer por aquí, tanto para los niños como para los adultos. I sobre les activitats que es fan ara en el FADE, doncs què ens podries dir sobre els espais que hi ha o algunes activitats que es faran? Bueno, en esos momentos sobre todo se está preparando las coreografías y los movimientos de los drones.
aquí sí que hay mucho espacio al aire libre para poder utilizar estos bichos volando sin ningún problema y ver cómo se comportan. Por lo tanto, pues, creo que de aquí van a salir todas las propuestas que estarán el sábado en medio del pueblo. Tornant al FADE, o sigui, creus que els tallers, les exposicions que es fan són per a tots els públics o van determinats més a un tipus concret de gent? No, yo creo que como la gente que explica y da los talleres, pues realmente lo enfoca para toda clase de público, todas las personas que están interesadas en saber cómo funcionan estas cosas, pues pueden venir y disfrutarlo, porque creo que a partir de ese momento pues se empieza uno a interesar por las cosas. Yo hasta ahora tampoco tenía mucha idea sobre los drones y mientras lo estoy viendo y cómo funciona, pues se empieza a tener algunas ideas que quizás en un futuro pues puedo utilizarlo en mi arte. La paraula drone ve del so que fan les abelles, en anglès, que quan les abelles quan passen fan vum. I drone són el que seria Unmanned Aerial Vehicle, que ve de l'anglès, que voldria dir vehicle aeri no tripulat, que pot ser un avió, un helicòpter o inclús pot ser un cotxe o un submarí, però la diferència és que no té persones dintre, que se controla a distància o el que normalment se diu amb els drons és que no estan pilotats. Depèn de la persona que l'utilitzi. N'hi haurà persones que les utilitzaran, per exemple, si imagina't que ha caigut una avalanxa de neu, doncs aleshores podem anar amb el drone i la càmera de fotos per a trobar els supervivents que n'hi ha ahí. Les persones del cine l'utilitzarem per a gravar cine. Les persones preocupades per la salut ambiental o per la contaminació, per exemple, podrien sobrevolar les companyies que contaminen el medi ambient i comprovar si estan contaminant el medi ambient o no. Inclús els activistes, ara que els Mossos d'Esquadra estan bastant violents i estan pegant a la gent, te permetixen fer vídeos o fotos des de l'aire sin que el Mosso d'Esquadra tinga poder a golpejar a la persona que està darrere de la càmera de vídeo. Aleshores, per a què serveixen? Tenen funcionalitats infinites i depèn de la persona, de l'ús que li vulgui donar. Pues mira, concretament ho hem fet tot nosaltres, sobretot l'estructura, perquè es diu Flone, de Flying Phone en anglès, i està dissenyat per poder portar un telèfon. Aleshores el Flone seguiria els moviments que tu fas en el telèfon, si gires el telèfon cap allà, aniria cap allà, cap a la dreta, darrere, davant, i l'altura la faries amb el dit. Pujant el dit pujaries i baixant baixaries. I no solament l'hem fet nosaltres, sinó que a més l'hem compartit amb tot el món, ja que tot el disseny de com es fa el programa de l'aplicació d'aquí, el programa que hi ha aquí dintre i el disseny de la placa està tot a internet. És engegar l'aplicació. N'hi ha que fer una cosa abans, perdoneu, i és que n'hi ha que ficar el telèfon mòbil en mode avió. Per què n'hi ha que ficar el telèfon mòbil en mode avió? Perquè si estic pilotant i alguna persona me truca en aquest moment, surt la trucada i perd la connexió i pot passar qualsevol cosa. Ho connectem. Li donem aquí a Connect. És molt sutil els moviments que jo faig. És molt sutil els moviments que faig, però amb això és com...
posen les ulleres que els tinc fumades, jo, eh? Ah, no? Per res? Digueu. Apa, va. Bon dia. Bon dia. Un reportatge amb el casal. Molt bé, així m'agrada. Ah, molt bé. Ja fa una colla d'anys que es fa aquí al poble, que és preciós, eh? Sí, i ens agradaria que ens contestessin les preguntes. Molt bé, estic a la vostra disposició d'aquestes locutores joves. Digueu. Què li semblen totes les activitats i tallers que es proposen en el FADE? Bueno, els d'aquest any encara no he vist el programa, perquè en David em va dir que avui sortia, I algunes coses ja ho sé, que es fan a l'església, que serà molt maco, es veurà el cel, les estrelles, els núvols projectats a dalt a la volta de l'església i amb un piano de fons, i això sol ha de ser molt i molt bonic, Sempre aprenc coses, és un món que jo no conec perquè jo el que faig és més tractar les persones, orientar-los, predicar, i en canvi això és tot un món electrònic, de les ones, dels sons, i tot això jo no ho tinc treballant ni estudiant ni ho conec gaire, però és bonic que hi hagi gent que aprofundeixi aquesta meravella que és tota la tècnica i sobretot la tècnica electrònica que ara està a dalt de tot. Perquè vostè en el món de la tecnologia no hi està gaire ficat, no? No, primer sóc una mica matusser jo d'aquestes coses, no m'han atret mai. M'atrauen més els rocs, les muntanyes. El meu és anar a la muntanya i a pescar i tota la natura només, el meu. M'agrada l'aire lliure i espais oberts, m'encanta. L'altre ja no. I vostè té mòbil? Com? Té mòbil? Sí, clar. Molt bé. Vale. La tecnologia és important perquè et facilita la vida. La tecnologia és molt important perquè et pots comunicar amb els teus amics. Em dic Roger i per mi les tecnologies n'hi ha de dos tipus, de beneficioses i de perjudicials. No sé fer nano, sé que amunt i avall vaig buscant... Ara, un moment que s'ha posat a vídeo. Ara. Tira-li una foto a la càmera que és molt guapa. Això és fantàstic, això és una cosa que la meva generació no vam conèixer i vosaltres teniu la sort de poder accedir a tots els materials i tota la informació constantment, en tot moment, el passat, el present i fins i tot les previsions de futur. Això és impagable, talment que nosaltres encara no hem veït això. La tècnica encara no sabem on pararà. El FADE mateix és un exponent d'aquesta tècnica. El FADE és aquesta cosa innovadora que va descobrint cada dia coses. Vam descobrir fa uns anys el mapping. Ara el mapping ja és una activitat corrent a molts llocs. I nosaltres aquí vam ser dels primers llocs que vam veure mapping en un aparell. Per tant, això és el present, però també és el futur. Què se sent, diguéssim, al veure que ara tu pots entrar a casa teva a internet i posar-te a veure el programa i veure-te tu aquí i allà? I saber que t'ha vist tot Catalunya. Bé, que t'ha vist tot Catalunya és una satisfacció. Ara, el que no faré, Estel, és jo arribar a casa i posar a internet i veure'm a mi mateix, perquè no tindria sentit veure'm a mi. Són els altres que em veuen a mi, comprens? Jo he vist tota la gent a davant. Ells m'han vist a mi, però ara veure'm a mi mirant la gent no em semblaria prudent. Comprens? D'acord? Vinga. Lluís, el micro. Pots. I vostè creu que en un futur els robots i les màquines podran suplir les persones? O sigui, vostè s'imagina, per exemple, un dia que en lloc d'haver-hi mossens, doncs hi hagués un robot allà fent missa? No, això si es logra, que s'arriben a crear robots d'aquests tan perfectes i tan d'aixòs, estarà estupendo, molt bé, i potser s'hi arriba, no? Però la persona és una altra cosa, no serà una persona. I la missió que portem nosaltres com a mossens és una missió a la persona, a les persones, a les comunitats, a les parròquies, a les persones que volen escoltar la paraula de Déu, que volen conèixer de Jesús. I això és una experiència personal, interior, comunitària, i aquí no hi ha robot que ho pugui suplir.
aquí hi ha una titella, sí, que el que intentarà fer és, amb una Kinect, que sabeu que és el sensor aquest que et poses a davant i surts a la pantalla d'ordinador, amb un esquelet reproduint els teus moviments, no? Doncs que el nino aquest, la titella aquesta, també reprodueix aquests moviments que fa una ballarina. Vaig reproduint els moviments. I al cap te descobrirà molt bé així. Aquesta titella porta 9 motorets, els genolls, les caderes, colzes, espatlles i un al coll. Jo em dic Joan Pellicer i soc professor de tecnologia a l'Institut de Figueres, els Sandrassos, i m'encanta fer cosetes d'aquestes amb els alumnes. Me surten uns botonets i aleshores si apreto aquí endavant, el robotet funciona endavant. Si apreto enrere, si apreto aturar. Si apreto girar cap a una banda o girar cap a l'altra. Clar, ara vosaltres sou uns afortunats. Quasi tots teniu mòbil, no? Tots podeu fer la tira d'immens, podeu fer moltes coses que a la meva... Bueno, quan jo tenia la vostra edat era ciència ficció. Em dic Jan i la tecnologia per mi serveix per fer-me la vida més fàcil. I estava gravant, que bé. Tecnologia per parlar amb els meus tiets que viuen lluny amb els meus coneguts. I per mi la tecnologia és un gran avenç per la humanitat perquè ens fa la vida molt més fàcil. No, al revés. Sí, sí? Això si ho podríem en alguna butxaca. Sí. Qui fa l'entrevista? Jo, així és per l'oposat. Jo no miro la càmera, jo no miro la càmera. Molt bé. Com vulgueu. Hola, som uns nois i noies del Casal de la Cellera que estem fent un reportatge pel FADE, que no sé si ho saps, però és un festival que es fa aquí al nostre poble durant aquesta setmana, que és de música electrònica. Caram. I et volíem fer unes preguntes. Endavant, endavant. Bé, sobretot el tema de les noves tecnologies, Sí. tu què n'opines? Sí, creus que són útils, diguéssim? Evident. El món avança, fixa't. La tecnologia sí és bona, que avui segurament que algú haurà enviat el que hem fet aquí a l'altra punta del món, potser a Sud-àfrica, i a Sud-àfrica hauran sabut que el programa divendres doncs eren a la Cellera. Sí, estic d'acord. Evidentment, el progrés és bo. El que passa és que hem de ser llestos i fer-ne un bon ús. Perquè, en el tema de totes les xarxes socials i tot això, tu les utilitzes? Mira, jo no utilitzo la xarxa social, fins i tot no tinc ni Facebook ni tinc Twitter perquè no tinc temps. Jo penso que el que hi és, evidentment, l'ha d'anar alimentant. I no tinc temps de dir, avui faig això, avui faig l'altre. No ho utilitzo. Però, en canvi, sí que treballo amb molta gent que tots estan enganxats i tots ho utilitzen. I després hi ha tot el tema de totes les màquines que poden fer accions i coses que realitzen les persones. Sí, evident. Com, per exemple, els robots de cuina. Evidentment. Tu que estàs en el tema de la cuina. Evidentment. Què n'opines? Creus que són negatives? No són negatives. Evidentment que la clau està, quan coneixes una màquina, un robot de cuina, t'ajuda a cuinar, no? I a assolir aquell resultat. L'important és que tu siguis molt exigent amb el resultat que vols fer. Aquestes màquines que ho fan tot, penso que no has d'abandonar tu mai aquell rigor del resultat que vols obtenir. I, en canvi, utilitza les màquines. Jo a vegades penso, què pensaria la meva àvia si ella veiés un Turmix que ella tota la vida havia fet les picades a mà? Home, es tornaria ximple. El que passa és que a vegades hi ha alguna picada que és bona feta a mà perquè té aquell granet, perquè hi dona aquell acabat. Utilitzem les coses modernes, però sapiguem triar bé. Vostè creu que si féssim un mal ús d'això, doncs les coses al final s'acabarien perdent, diguéssim. D'aquí, no sé, 50 anys, per exemple, o 100, diguéssim, si poséssim molt, creu que canviarien molt les coses, diguéssim, en la cuina i en tot? Les coses canviaran, sens dubte, el món evoluciona, però la cuina catalana que tenim en herència és tan gran que no la perdrem.
sempre hi haurà qui la defensi i qui l'estimi. I les tècniques modernes ens ajudaran fins i tot a fer uns detalls que abans no es podien fer. Jo estic a favor de la modernitat i estic a favor de no perdre els orígens, de no perdre la memòria. Bé, doncs moltes gràcies per dedicar-nos un temps i esperem que t'hagi agradat que et féssim aquesta entrevista. I tant, ja ho crec que sí, ja ho crec. Molt bé, moltes gràcies. Adéu. Los marcianos llegaron ya y llegaron bailando ricacha, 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 ricacha. Así llaman en marcha al cha-cha-cha. De un platillo volador todos bajaron bailando y uno gozando, rascando un güiro televisor. Los marcianos llegaron ya y llegaron bailando ricacha, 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 ricacha. Así llaman en Marte al cha-cha-cha. Las marcianas muy bonitas en trajes de mamboleta giraron en 1000 piruetas al ritmo del ricachá. Los marcianos llegaron ya y llegaron bailando ricacha, ricacha, ricacha.